procés va començar una mica simplement com a fruit de la nostra recerca. Nosaltres, quan estàvem fent recerca bàsica, i de sobte va sortir un resultat que vàrem pensar que era patentable. Perquè era un resultat nou, d'un nou compost, amb una aplicació, amb el tractament de càncer, i vàrem contactar amb persones de la Universitat de Barcelona, de la Fundació Bosch Gimpera, del Centre de Patents, i a partir d'aquí va començar tota la història. Després de la primera experiència, de la primera patent, el nostre grup va continuar buscant, en el nostre cas, nous compostos, noves drogues que puguin ser aplicables al tractament del càncer. Però no és tan fàcil, perquè després d'uns quants anys més, al voltant de 8-9 anys, hem aconseguit una segona patent i ara una tercera. Crec que patentar no és difícil, el que és més difícil és trobar una empresa, una companyia, una institució que mostri interès per aquella patent i que col·labori amb el seu desenvolupament. Això és més difícil. El pas següent, aconseguir que aquesta patent arribi a l'assaig clínic és molt difícil. Molt poques patents arriben a assaig clínic. I en el nostre cas, per exemple, les noves patents encara no estem en aquesta fase. Simplement tenim les patents presentades de compostos que creiem que són molt interessants pel tractament de càncer, però encara no hem arribat aquí. Amb la primera patent, la cadecina, sí que vàrem arribar a l'assaig clínic gràcies a que es va interessar una companyia, Advancell, i que va financiar aquest assaig clínic. Amb les noves patents no sé si ens arribarem o no a aquesta fase. Aquesta és la realitat. De moment hem de fer una sèrie d'experiments, una sèrie de proves amb animals per demostrar el seu interès i la seva activitat. A la mateixa Universitat de Barcelona, des de fa temps, la central de patents i la Fundació Bosch Gimpera té molta experiència i això ens ha ajudat moltíssim. I ara mateix aquí, en el campus de Bellvitge, a dins del l'IDIVell, també tenim persones que s'estan cuidant d'aquest aspecte. Per tant, jo crec que ara això és relativament fàcil. Tant al campus com a la Universitat de Barcelona, qualsevol científic pot demanar informació i pot informar-se amb personal molt adequat en els dos llocs. Per nosaltres ha resultat gratificant globalment, està claríssim. Sempre ha resultat, primer, tenir alguna cosa que pots veure que pot arribar a ser aplicat a la teràpia de càncer. Això ja és gratificant des del punt de vista no només científic, sinó com a persona que està preocupada per una malaltia a la qual estem buscant remei. Després, des del punt de vista de facilitar les coses també, sens dubte alguna, tant els nostres articles com els nostres projectes han estat moltes vegades ben avaluats perquè darrere hi havia una patent amb interès i, per tant, també han estat financiats adequadament, o molt més bé del que potser haguessin estat sense aquestes patents. I el que és un requisit indispensable és patentar. O sigui, les empreses no mostren interès per res que no estigui patentat, perquè, clar, els resultats científics que hi ha publicats ja no els interessen, el que els interessa són les patents. Per tant, sempre mostraran interès per allò que hagi estat prèviament patentat. I aquí és on el científic ha de fer una mica de canvi en la seva mentalitat, de dir, bueno, si tinc un resultat interessant, abans de publicar-lo, presento la patent i després ja es publica. Patentar no impedeix publicar, al contrari, inclús pot facilitar les publicacions posteriors si són interessants els resultats. Per tant, però sí, s'ha de fer una inversió en el temps. Primer patentar i després publicar.